La Laia comença a aprendre a conduir. Espereu-me! Què? Autostop? Què? Ah! Laia! I a més ara t'has quedat al mig. Endragues? Hola. Què tens por, Pol? Va, pareu, que pujo! Ah! Bruta! Espereu-me! Què tal, les seves primeres impressions? El millor, el mestre. El mestre diu que és encantador. Ja, passatxito bé. Què tal? Va bé, no? Ho heu fet bé? I tant. És que amb aquest mestre i aquest copilot. Anem, on anem ara? Va, puja. A Sant Carles de la Ràpita Lleva, anem? guapa. Sí. Aquí la Laia. Per on t'ho agafaràs? Laia. Per on tu em diguis. Deixa-la, deixa-la. Deixes els cotxes a la dreta, Vale. i passes pel seu Aquí costat. estem a la platja. Pensant que has d'anar alerta per si surt un nano. Mare, Aquestes coses sempre s'han de preveure, t'agrada com condueix? Et preocupa per darrere. Sí. El cotxe gran. Està lluny? Sí. No, està no. Doncs para, aquí posa l'intermitent, saps l'intermitent a la dreta? No, no. Molt bé, ja està. Aquí, Has va. posat a l'esquerra, no passa res. Doncs no passa res. Frena, embrague. Un mort. Molt bé. Ai. Laia. Què? T'agrada? Va, grava que ara arrencarà la Laia. Conxita, és que suau. Intermitent ja pots treure. Bona. M'agrada el soroll. Ara ja arribem a l'asfalt, T'has fet tota la banya, nena. Aquí ja para. Sí, aquí canviem de copi, no? Sí, sí, Ara aquí que ja agafi està. el Pol, Això ja és va. carretera. Què? No, no. Això. Ah. No, no, Vinga, adeu.